Estem a la zona de les Butlloses. Diu una de les llegendes, de les possibles llegendes, que hi havia un pastor que es deia Carlitos i tenia un ramat d'ovelles. Aquí encara no hi havia llacs, hi havia petits rierols. I conten que de tant en tant els escurçons picaven les potes de les ovelles i les anaven matant. I un dia el Carlitos en va veure una, va agafar el gaiato que portava, va clavar-lo sobre l'escurçó i va fer un forat a terra, va clavar el gaiato també de la força. Quan va arrencar el bastó, va començar a sortir una deu d'aigua. I aquella deu d'aigua va començar a créixer i créixer i créixer i es va convertir en aquest primer llac. Ostres, va dir el Carlitos, que potser després d'aquest en vindran més, i per diferents parts del territori va anar clavant el seu gaiato ben profundament fins que van emergir tots els llacs que hi ha ara. Diuen que la gent de la contrada li van voler retre un homenatge i al capdamunt de la muntanya, allà dalt, li van posar el seu nom, Carlitos. Però bueno, ja sabeu que tot es canvia en aquest món, no? I que si Carlitos, i que si per escurçar-ho, com si fos un mal nom, un sobrenom, Carlit, i aquí s'ha quedat. Carlit.